el viaje que cambió mi destino. Un acta que preparar per tots i cada un dels altres. La majoria no sabeu què passarà aquesta nit a l'escenari de l'Ifegas. De fet, aquesta era la nostra intenció. El més important és que som aquí i que tots heu vingut per donar suport a una bona causa, que ens salva de la feina que fan dia a dia Sonrisas de Bombay. La pròxima actuació no serà ni una cantant, ni un o una actriu, ni un o un músic, ni un o una ballarina, perquè com veieu, tenim aquí més de 10 ballarins i ballarines que ens faran gaudir dels balls sensuals i divertits de l'últim. Estarem 3 dies. Tinc una nena padrinada.